Brisca Boneva, que surt amb un 9,80, surt amb pitjor nota que Nicoleva i Natova o Drukhinina, però ja ha demostrat que es pot superar a si mateixa. Composició variadíssima, de tota classe d'elements que corresponen a tots els grups que el reglament exigeix. Molt variats, ben executats. La puntuació de estava, Maria estava Martín, buscant Espanya, el semblant d'aquesta gimnasta amb algú. 825. Crec que dintre del seu país se la podria comparar potser amb la Nelia Ralenkova. El que passa que aquesta té unes condicions físiques molt més millors que les que tenia la Ralenkova. 9,825, aquesta és la nota que correspon a Maria Martín. La nota més alta, si no ens equivoquem, que s'ha aconseguit amb una gimnasta espanyola...